Les nostres finalistes pel cap de setmana a Eivissa són, amb el número 1, Alicia Vallverdú, amb el número 2, Sílvia Ciudaneta, amb el número 3, Marcel Queralt, amb el número 4, Roger Aguilar, amb el número 5, Laura Lirio, amb el 6, Arnau Mallafré. I la mà innocent aquí, el nostre amic i gran capità, el millor capità de la història de Barça, Carles Puyol, el 4!